Hi ha silenci a l'estadi. Tothom està a l'expectativa de veure què és el que passarà a continuació. Aquesta senyera ha de baixar des de la tercera graderia fins arran de gespa. Veiem ara mateix com tots els voluntaris encarregats d'extendre i després plegar la senyera s'estan situant a les seves posicions. Són més de 220 voluntaris els que faran possible que aquesta senyera superi el rècord Guinness. De fet, però, amb la gespa n'hi haurà uns 80 recollint la senyera mentre baixa. Avui, el Camp Nou es convertirà en un marc incomparable per batre un nou rècord Guinness. És el moment de desplegar la senyera més gran del món. Ara sí, es comença a desplegar aquesta senyera, la senyera més gran del món. De fet, el Barça ha estat ja des dels seus orígens un abanderat del catalanisme arreu del món. I aquí en veurem un clar exemple, reforçat a més per l'himne dels segadors. El públic es posa dret. I la senyera baixa lentament.